És difícil que no hi hagi un moment en el dia en el qual no parlem de la pandèmia, dels seus efectes, es parla dels efectes econòmics, dels efectes socials, però què passa amb les addiccions? Una de les addiccions que, segons els experts, més s'ha potenciat durant els mesos de pandèmia és l'alcoholisme. Nosaltres avui volem, parla volem parlar d'aquest tema amb Manolo Boronat, amb el responsable de comunicació d'AVEX, l'Associació Valenciana d'Exalcohòlics, i també amb Cristina Lluch, que és la psicòloga d'AVEX. Els dos estan a nivell digital avui en el nostre programa. Bon dia, Manolo. Bon dia, Cristina. Què tal, com esteu? Hola. Bon dia. Gràcies als dos per estar avui en Nosaltres en este matí de prop de tu. Parlem de la pandèmia, com més habitual ja cada dia des de fa molt de temps i parlem d'un dels efectes col·laterals no? Que ha deixat la la pandèmia, és l'efecte addicció eh, parlarem de l'alcoholisme, però pensa que primer és eh, ben important posar en context a la gent que ens està veient a la mateixa casa i pues, d'alguna forma eh, definir què és AVEX. En aquest cas, eh, Manolo, si ens vols eh, posar en context del que és exactament AVEX. Sí, eh, AVEX es va crear en l'any 1970, és a dir, que ja portem 50 anys més una pandèmia lluitant contra l'addicció, se va, es va crear com un model de col·laboració público-privada per metges i psiquiatres eh, a nivell privat, on havien uns socis i en col·laboració en, eh, era Ministeri de Sanitat l'any 1970 i després en el, en el tema de les autonomies, pues, la Conselleria de, sanitat eh, universal i salut pública. I també en, suport de l'Ajuntament de València en algunes coses molt concretes, serveis socials, perquè havia, les persones que són addictes pues, tenen un, un problema d'estigmatisme. La, la societat ens anima a consumir en bodes, en actes, en treball. En Espanya se diu vino d'honor, en altres mm -hmm. països se diu cofebric ja és, en això és un indicatiu. Ens anem a consumir, però quan caigam en el pou, que diguem vosaltres, o quan caus en el pou de l'addicció, eh, t'estigmatitza. Això és mm -hmm. la pura realitat. Ara menys que fa ja uns anys. Ara ja n'hi ha més comprensió respecte a aquest problema. Mm -hmm. I llavors es va crear en el 1970, l'any passat, tenia que haver celebrat el 50 aniversari, pel tema de la pandèmia no ho poguérem, i per això la meva companyera Cristina t'explicarà ara pues, que anem a celebrar la setmana que ve una jornada en 50 aniversari més una pandèmia lluitant contra l'addicció. Mm. abans de passar a Cristina, sí. eh, quines accions exactament, de, quin és el dia a dia d'ADEX? Com és? Sí, sí nosaltres, nosaltres el que fem és, eh, sobretot fem teràpies, teràpies per als pacients, que, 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 que persones que tenen problema d'addicció a nivell individual de la persona, a nivell de parella i a nivell de familiars també i fem te teràpies de grup que són les més importants eh? perquè són teràpies de grups per als pacients i també per als familiars perquè la família normalment està molt afectada en un problema com, com aquest de, de l'addicció. Entonces claro, això sí. és lo que lo que fem, fonamentalment te podir que tenim pacients que ja porten 20 anys amb nosaltres, o sigui, sea, 20 anys d'abstinença i que estan amb nosaltres an i continuant les teràpies de grup, se senten més segurs pa no tindres recaïdes, recaigudes, I a més, són exemple, no, per a les persones que estan en un moment complicat de de sí. Ara ara, ara sí. és un moment molt complicat, el tema de la salut mental que també té la seva repercussió, com t'ho explicar millor que jo, Cristina, en, en el tema de la, del risc Correcte. de l'addicció i de la recaiguda de la gent que està rehabilitant-se. Cristina, t'has comentat, eh, Manolo, eh, els experts diuen que el, un dels efectes eh, col·laterals de la pandèmia és precisament que s'han potenciat no? les addiccions, persones que, no, que, pues, que mai hi havien, eh, havien pres drogues o, en aquest cas, alcohol, eh, s'han pues, eh, tornat addictes no? per l'ansietat, per, per l'estrès, per, per la por. No sé si, si pots corroborar aquesta frase, Cristina. Sí, és cert. A Bex, eh, estem veient com després de la pandèmia augmenta la demanda per al tractament. Eh, L'alcohol és una substància que està molt a l'abast de qualsevol persona, ja que els supermercats continuaven oberts i continuava la venda de begudes alcohòliques i l'alcohol és un dels anestèsics emocionals més potents que hi ha al mercat. Aleshores, en una situació nova, amb moltes incerteses, moltes inseguretats i moltes preocupacions, el consum d'alcohol eh, agra... eh, mitigava aquests eh, efectes. Mm -hmm. La persona tarda molt en donar-se compte que té un problema. Eh, se dona compte primer ell o la gent que està al voltant? Eh, doncs això és un poc, cada persona és un món i alguns es donen compte per si mateixos i altres venen perquè la família els ha dit escolta, no creus que estàs passant amb el consum d'alcohol els han fet alguna observació. Eh, la família i les parelles, eh, fills, mares, pares, germans, són molt importants en el tractament. Aquells que, que venen acompanyats de la família, l'èxit és molt major que en aquells que venen sols. Mm -hmm. Manolo ha dit que n'hi ha persones en AVEX que porten més de 20 anys d'abstenència, que són exemple per a persones que en aquest moment estan passant per aquest moment complicat d'addicció. Els és el millor exemple de que aquesta addicció es pot superar no? i tornar a una vida completament normal sense eixa necessitat de prendre alcohol. Sí, exacte. La nostra manera de funcionar, com va dir Manolo, és en teràpies de grup i el que fem és que mesclem a gent veterana, és a dir, aquells que duien, duien ja 20 anys, amb gent nova i es crea una simbiosi molt bona, ja que no és el mateix que t'ho diga un psicòleg i tu, que moltes vegades diuen és es que tu sí, psicòleg, has estudiat molt, estàs especialitzat, però no has passat per això, no? però els ho diuen els companys i al final diuen que els ho dius tu, els ho diuen els companys i és com s'ho creuen més i és més efectiu. Mm -hmm. Manolo, hi ha, ¿hi ha un perfil de persona més vulnerable a, a caure les, eh, en, en l'addicció de, de l'alcohol o qualsevol persona pot ser vulnerable a aquesta addicció en qualsevol moment de la seva vida? Pues la veritat és que qualsevol, qualsevol persona pot trobar-se davant d'unes circumstàncies molt, molt específiques i normalment molt negatives i pot caure en el tema de l'alcohol, no sé, una, una desgràcia molt important familiar, una crisi eh, emocional, la gent, per exemple, que no gestiona o no sap eh, expressar les seves emocions. Uh -huh. I en quant a perfil, eh, ha anat canviant al llarg d'aquests eh, 50 anys. Al principi era gent molt major i eren eh, normalment homes, és que venien al tractament pràcticament quasi, quasi el 100% en els primers anys uh -huh. i ara últimament, en els últims anys, ja s'estan trobant en un, en un perfil de gent molt més jove eh? i de dones, i de dones. O sigui, uh -huh. la, la, diferència normalment, estem generalitzant, entre el consum entre homes i dones és que l'home sol veure en locals públics en amics i en tal, i les dones solen tindre un consum en solitari. Uh -huh. Entonces, eh, tenim, en, en AVEX tenim pacients, jo sóc voluntari i sóc membre de la Junta Directiva, però tenim pacients que són gent que treballa en el camp, a la però també tenim policies, tenim abogats, tenim metges, tema uh -huh la guàrdia sanitària qualsevol i de perfil social, sí. eh, pot ser vulnerable en un sí. moment de la seva vida de sí. de prendre Exacte. esa primera copa que que porta, Exacte. no, a a una addicció. Sí. Cristina, estàvem parlant abans d'aquestes jornades que s'estan preparant des de per a per a celebrar, no, I són 50 anys eh com a associació. Exacte, el pròxim 24 de novembre que cau dimecres, celebrarem el 50 aniversari de El lema de, de la jornada es Avex 50 años más una pandemia luchando contra la adicción. Uh -huh. eh, constará de, de tres tablas. una primera, una presentación que contará nuestra presidenta, también contará a Emiliano García, retidor de salud y consumo del Ayuntamiento de Valencia, y así como a Ofelia Jimeno Forner, directora general de salud pública y, y adicciones de Consellería de Sanidad Universal y Salud Pública. En aquesta primera taula es presentarà eh, la jornada. A continuació, passarem a una segona taula on parlarem sobre la història d'AVEX. La moderarà Maria Jesús Mateu, cap del Servei de Gestió de Drogodependències i Altres Trastorns Addictius de la Direcció General de Salut Pública i Addiccions de Conselleria de Sanitat. En aquesta taula participarà Pepa Gómez, cofundadora d'AVEX, que parlarà dels inicis de de l'associació, així com Màxim, dels eh, psicòlegs que dut bastants anys treballant, i finalment jo, que parlaré sobre el futur d'Avex, de, de l'associació on volem anar. La ah. segona taula estarà moderada per Francisco Bueno, jefe del Servei d'Addiccions del Pla Municipal de Drogodependències de la ciutat de València, i la taula la formaran Rafa Forcada, metge de l'AUCA de Montcada, Carmina Palau, psicòloga de la UCA de Paterna, i Benjamín Climent, eh, jefe de Medicina Interna de l'Hospital General. Ells parlaran sobre la importància de, de l'associació en el tractament de les addiccions. Pues la veritat que unes eh, jornades molt completes, eh, de segur super, super interessants. Eh, el temps en televisió eh, passa molt ràpid, jo estic molt a gust eh, quan parlo amb gent que fa moltes coses pels demés, eh, però no m'agradaria acabar la intervenció d'AVEX sense donar no, les vostres dades per si qualsevol persona que s'està es veient ara mateix necessita de la vostra ajuda o coneix alguna persona que necessite de l'ajuda d'AVEX, eh, com es eh, poden posar en contacte amb vosaltres? D'acord, doncs posar-se en contacte amb nosaltres buscant al, Google, el buscador de Google eh, Avex València i ahir hi la nostra pàgina web que té el mateix nom, avexvalencia.org i allà hi trobarà tant el telèfon com per a cridar com un correu electrònic amb el que poder posar-se en contacte amb nosaltres. Una última cosa, per assistir a la jornada, com que estem en postpandèmia i els aforaments estan limitats, poden també buscar-nos allí per posar-se pues, en contacte amb nosaltres i vos pues, enviarem el formulari d'inscripció. Perfecte. Pues, eh, Manolo Borona, responsable de comunicació sí. d'AVEX i Cristina Lluig, psicòloga d'AVEX, Associació Valenciana d'Exalcohòlics. Moltíssimes gràcies als dos per estar avui amb nosaltres, en prop de tu, i enhorabona per aquest treball sí. que feu des de fa ja 50 anys per aquesta malaltia, per aquesta addicció a, com és l'alcohol. Gràcies, és bon dia a Grup Televisió per ajudar-nos a difundir que esta enfermetat és una enfermetat i té cura. Molte gràcies. Sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ens estem al vostre abast. Gràcies. gràcies. Nosaltres anem a publicitat i, com sempre, tornem de seguida. Fins ara.